Aquest estiu he fet un camp de voluntariat a Kosovo, en un barri d'ètnia gitana, en una part que és majoritàriament sèrbia, amb infants. I el que fèiem bàsicament era fer activitats al matí més d'esports i a la tarda més de tallers, de classes d'anglès, tot en educació no formal. Tot això formava part d'un projecte educatiu que dura tot l'any i a l'estiu fan camps de voluntariat. I ha estat una experiència molt enriquidora perquè hi havia gent de tot arreu, de tot el món, i hem viscut en comunitat durant tots els 15 dies que durava el camp, i això ha estat molt bonic perquè a més també vivíem de forma molt sostenible, que és una experiència que no havia viscut amb tanta intensitat abans, i també el feedback que he tingut amb els infants, tot i no comprendre la seva llengua al 100%, o no ser part d'aquella comunitat, doncs m'he sentit molt acollida i al mateix temps sentir que he après jo tant d'ells com ells de mi. I en conclusió que ha estat una experiència molt bonica i animaria tothom a fer camps de voluntariat amb l'SCI perquè realment val molt la pena i t'ajuda a obrir la ment i eixamplar la teva forma de pensar i tenir aquesta espurna per intentar canviar el món.